Hola, jo sóc Paco Raga i treballo de professor així en l'Escola Gavina. Soc llicenciat en biològiques, especialista en biologia animal. Vaig fer-me del Col·legi Oficial de Biòlegs perquè fa molt de temps rebíem unes cartes d'un altre col·legi oficial, que no direm qui per no fer propaganda, que ens deia que els llicenciats que treballàvem de professors de secundària havíem d'estar col·legiats. Passat el temps això no era real, no era un requisit, però jo continuo sent col·legiat. Per què continuo? Doncs perquè me beneficia i prou. La primera raó i la principal per aquesta va en la qüestió de responsabilitat. Així treballem en material sensible, amb adolescents, amb productes en el laboratori, treballem en reactius, treballem en cosetes que poden dur-nos, per què no, a incórrer en una certa responsabilitat, i en el col·legi oficial una part de la proposta és que aquesta responsabilitat estiguera coberta. Per tant, per això ja m'interessa, no?, per l'assegurança que tenim. Però després, i aquesta també és important, la veritat és que el que són les quotes col·legials me les he retribuït i bastant bé a partir d'altres qüestions. Per exemple, desgravant-ne, i a banda, per exemple, darrerament he fet cursos per a capacitar-me en anglès, he fet els cursos de la Universitat Oberta de Catalunya, fins a treure el del B2, en total 4 cursos, i de cada curs m'he fet un descompte molt interessant que supera, a més creix, el que me costa la quota col·legial. Al marge de que estan dintre d'un col·lectiu de biòlegs que se dediquen a múltiples coses, realment és una xarxa social i tens uns contactes i pots parlar amb unes persones d'un tema o d'un altre o buscar algú, escolta, estem mirant una cosa ambiental o un tema de canvi climàtic, un tema d'impacte, un tema d'extinció, i mantens una miqueta viu el contacte amb, a fi de comptes, la gent en la que estaves i la gent que se dedica d'alguna manera a això de ser biòleg. I per tant, per aquestes raons, sobradament, tinc motius per a continuar el Col·legi Oficial de Biòlegs.